Doncs ara tenim els ingredients i amb això podem començar a parlar de què fem avui dia. És a dir, des que tenim telescopis i tot això, hem evolucionat moltíssim i el meu objectiu és poder-vos parlar una mica de com avui dia obtenim els resultats que tenim. Doncs la cosa més important que tenim és la relativitat general. És la nostra eina i no volia parlar gaire perquè jo us he de confessar que com que soc més observacional que teòrica tampoc no és que la faci servir molt. Però una cosa que sí que és molt important és que les lleis de la física són iguals per tot arreu, que és un dels primers postulats d'Einstein. Després sabem que la velocitat de la llum és constant i finita i com us dic, la seva energia ve donada per la freqüència dels fotons i que la gravetat és descrita per la relativitat general, que bàsicament ens dona una equivalència entre espai i temps i matèria i energia. Llavors, posant tot això en una bossa i aplicant aquestes matemàtiques, intentem modelitzar la cosmologia. I aleshores, quan la comparem amb les dades, venen les sorpreses. La primera sorpresa va venir donada per l'equip de Vera Rubin, que el que va fer va ser mesurar la velocitat a la que diferents estrelles es movien i donaven voltes al voltant del centre d'una galàxia. Aleshores, utilitzant les matemàtiques keplerianes, la predicció normal de com havien de distribuir-se aquests elements, li donava que havien de fer aquesta corba. És a dir, al centre de la galàxia havien d'anar a aquesta velocitat. I a mesura que ens enllunyàvem, les coses es senten menys atretes per la gravetat i van frenant. Però el que es va trobar és que, en canvi, seguien aquesta corba. Això volia dir que l'estimació de massa dintre de la galàxia era molt major a la que ens esperàvem. Per tant, aquí és quan es va començar a necessitar el recurs de la matèria fosca, que m'imagino que és una cosa que avui en dia tothom ha sentit i tothom està com semifamiliaritzada una mica, que està bastant establert, que no tenim ni idea de què és i que ve d'aquí. Ve que ens trobem que hi ha objectes que es mouen d'una manera que, tal com l'entenem avui en dia, amb la matèria que podem veure no s'haurien de moure així. I, per tant, necessitem la matèria fosca. Una segona sorpresa va venir quan vam utilitzar això que he dit de les velocitats i del redshift. Quan vam posar aquí la distància a la que es trobaven els objectes i aquí el seu redshift, és a dir, la seva velocitat a la que s'allunyaven de nosaltres, el que veien és que com més lluny estaven les coses, més ràpid s'allunyaven. Home, això és com una mica curiós, no? Però al final el que els estava dient és que l'univers s'ha anat expandint. És a dir, que com més lluny està una cosa, més ràpid està marxant de nosaltres, perquè no és que les coses vagin més ràpid, sinó que la superfície de l'univers s'està fent gran. Una mica la idea és com si fos un globus que s'està inflant. I aleshores, dues coses que es trobaven ben a propet aquí estan molt, molt lluny, perquè és com el teixit de l'univers el que s'ha expandit. I un fenomen molt divertit és que si veieu un fotó, és a dir, un element de llum, que aquí tenia una freqüència i, per tant, una energia, com que l'espai s'engrandeix, l'ona a través de la qual viatja també s'engrandeix. I, per tant, la freqüència es fa més petita i perd energia, es torna més vermell. Aleshores, podem fer una associació entre el temps i el redshift, perquè els fotons perden energia a mesura que avança el temps perquè l'espai es fa gran. I doncs, quan van anar a mirar això amb més detall i van veure aquest redshift i aquesta lluminositat, és a dir, la distància a la que es trobaven certs objectes, el que van veure és que l'univers no només s'expandeix, sinó que s'expandeix acceleradament. Aquí van posar aquestes línies, llavors aquí no es veu, però hi ha 3 línies que corresponen a si l'univers es contragués, o sigui, s'expandís desacceleradament, és a dir, que cada cop s'expandís una mica menys, si fos tota l'estona igual o si anés una mica més ràpid cada cop. I aquí ho tenim ben separadet, perquè jo aquí almenys no ho veig. Doncs si els punts caiguessin a la línia, l'univers s'expandiria sempre al mateix ritme.
Però el que veiem és que els punts tendeixen a acumular-se més amunt. Per tant, l'univers cada cop s'expandeix més ràpid. I per què? Doncs hi ha d'haver alguna cosa, algun mecanisme que faci que cada cop vagi més ràpid, perquè si no, les coses no passen perquè sí. I aquí és on va aparèixer l'energia fosca, que és una energia que no sabem d'on ve, que no sabem què és, que no sabem quines propietats té, però que necessitem per entendre el que estem observant. I aleshores va venir la gran revolució de la cosmologia, que és que es va descobrir una llum que arribava de tot arreu, de totes bandes, que era més o menys igual en totes direccions, que ningú sabia d'on venia, que no s'identificava cap punt, cap res. I és el fons còsmic de microones. Per què? Per què és això una revolució? Doncs perquè si el que veiem és que l'univers s'està expandint i cada cop es fa més gran, això vol dir que si tirem enrere en el temps, s'ha de fer cada cop més petit, fins al punt que estigui tot en un mateix lloc. I aquest és l'origen del concepte del Big Bang, que seria que tot l'univers en un moment donat estava contingut en un sol punt, hi ha una gran explosió i a poc es va expandint. Doncs el fons còsmic de microones seria la prova d'aquest Big Bang, perquè seria com l'empremta de la llum primordial que es va alliberar durant l'explosió del Big Bang. I avui dia realment és una cosa que cobreix tot el cel, que no té cap altra explicació i que si no, no entenem d'on ve. Per tant, ens diu que no anem del tot malament. I aleshores, amb aquest fons còsmic de microones i les lleis de la relativitat general, les podem posar junts en un còctel i quan ho barregem podem calcular, per exemple, la curvatura de l'univers, que depèn, per exemple, de l'alçada d'aquest pic. Aquí el que veiem és, en aquest mapa, mirem propietats que són similars depenent de com de lluny estan. I així podem correlacionar, diguem-ne, mesures a una banda i a l'altra d'aquest mapa. I ens surt aquests punts vermells. Doncs quan hi posem el model que surt de la relativitat general, el que és el nostre model d'avui en dia, podem fer mesures, per exemple, de la curvatura, de la quantitat de matèria que hi hauria d'haver a l'univers, de la quantitat de matèria de la normal que estem acostumats, és a dir, la matèria visible, la matèria bariònica, i també, per exemple, podem extreure la velocitat d'expansió de l'univers d'avui en dia. I això ens permet entendre què hi ha a l'univers i com es comporta. I així es dona, així neix el que avui coneixem com el model estàndard de la cosmologia, que li diem lambda perquè és representant de l'energia fosca, i CDM, que és cold dark matter, que és la matèria fosca freda en anglès. I li diem freda perquè té unes propietats similars a la nostra, no és molt ràpida i no té molta temperatura, sinó que és matèria freda, simplement que no interacciona amb la llum i que per tant no la podem veure. Aleshores, aquesta seria una mica l'escenari en el que les grans ments, sobretot als anys 90, ens van deixar. Doncs tenim primer un Big Bang, seguit per un període inflacionari en què l'univers s'expandeix molt, i després tenim tots uns 13 bilions d'anys en què l'univers ha anat evolucionant. Aleshores, tota la matèria de l'univers ha anat interactuant entre ella, formant galàxies, estrelles, tots els filaments de l'univers i tota l'estructura que avui en dia podem observar. I el que hem pogut fer també és mesurar els continguts de l'univers. Doncs el que sabem és que per anar bé, si el nostre model és correcte i les observacions estan ben fetes, més o menys el 70% del contingut de l'univers és energia fosca. Després, el 26,8% matèria fosca. I finalment, menys d'un 5% és matèria ordinària.
Llavors, clar, sembla una mica estrany que haguem necessitat gairebé un 95% del contingut de l'univers, de coses que no entenem, que no hem vist mai i no sabem què són. Però la veritat és que a dia d'avui no hi ha res que funcioni millor que el nostre model. I aleshores, per això surt el que tenim a la cosmologia avui en dia, que són tot un seguit d'experiments que el que intenten és veure si realment això és així i quines propietats té. I aleshores, ara us explicaré avui en dia com mesurem l'expansió de l'univers, perquè sembla una mica estrany, com pots mesurar una cosa del passat. Però com hem dit, tenim la sort que el redshift estava relacionat amb el temps. Per tant, com més lluny miro i més cap al vermell estan les coses, vol dir que estic mirant com en el passat d'aquestes estructures, com per exemple una galàxia que jo observo molt lluny, com que la seva llum ha hagut de viatjar durant molt de temps per arribar-me a mi, quan m'arriba a mi m'està ensenyant com era aquella galàxia fa molt, molt temps. I per tant puc utilitzar això perquè si mesuro aquella galàxia i la comparo amb la que tinc ben a prop, puc veure com han canviat les coses. Això ho fem de dues maneres diferents. Ho fem buscant elements que siguin estàndard, és a dir, elements que jo pugui saber quina ha de ser la seva dimensió o el seu valor i comparant-los a diferents moments de la història de l'univers. Una és buscant una cosa o una propietat que tingui sempre la mateixa mida i si jo la veig més petita abans i la veig més gran ara, vol dir que l'univers s'ha expandit. I una propietat que tingui una llum, o sigui, una lluminositat que emeti una quantitat de llum que jo sé quina és. Si jo veig que la llum que emetia abans és més baixa que la que veig ara, això és perquè, com que l'univers s'ha expandit, alguns d'aquests fotons s'han perdut pel camí. I aleshores em dona una impressió també que s'ha expandit l'univers. Llavors us explicaré així una mica breument els dos mètodes. Doncs començarem per les oscil·lacions acústiques de barions, que en concret és el camp on jo treballo, llavors em fa una mica d'il·lusió explicar-vos-ho. Doncs bàsicament en aquest escenari en què tenim el Big Bang i tenim els primers elements i les primeres coses formant-se, tenim que la matèria bariònica, és a dir, la matèria normal amb la que estem acostumats a treballar, i els fotons, és a dir, les partícules de la llum, estan totes en un mateix, així com fluid. Llavors, als fotons no els agrada estar junts i tendeixen a marxar cap a fora. En canvi, a la matèria, per la gravetat, li agrada estar junta. I això fa que aquest fluid tingui com tendència a fer aquestes ones. Com veieu, com aquest moviment en què es compensen aquestes dues forces i aquest fluid es va movent i expandint. Aleshores, en els punts inicials de l'univers on hi hagués, per casualitat, una mica més de matèria que a la resta, es creen aquestes ones que heu vist, que després, quan els fotons aconsegueixen alliberar-se, aquestes ones es queden quietes. Aquests cercles que veieu és on acaba sent més probable que les galàxies s'hagin format al llarg del temps. Aleshores, el que fem nosaltres és catàlegs de galàxies a l'engròs, 5 bilions de galàxies, i mesurem com de probable és que una galàxia estigui a una distància concreta d'una altra. I anem apuntant i diem, aquestes estan a aquesta distància, aquestes estan a aquesta distància, i ho anem apuntant. Aleshores, si acumules moltes i moltes i moltes i moltes mesures, el que acabem trobant és que hi ha una mica més de probabilitat del que ens esperaríem de trobar galàxies aquí. Aquesta distància, no és una distància qualsevol, és la distància que aquests cercles havien pogut viatjar abans que aquesta senyal es quedés congelada. Llavors, això és el procés físic i nosaltres això ho podem observar. Llavors, el que podem fer és, si en moments diferents, és a dir, a redshifts diferents, podem observar aquests cercles, si tenen mides diferents, podem construir una línia que ens digui com s'ha anat expandint l'univers al llarg del temps. Doncs a la meva col·laboració això és una cosa que es fa i que aquí podem construir. I per tant, el que veiem
és que l'univers s'expandeix, efectivament. Abans, si l'univers avui en dia és aquí, doncs fa molt temps era més petit. I per tant tenim una prova empírica de que l'univers s'ha anat expandint. I s'expandeix de manera accelerada perquè tenim això de l'energia fosca. Llavors, amb això hem pogut posar límits a les propietats de l'energia fosca. L'altra manera, com us he dit que podíem fer, era si trobàvem elements dels quals sapiguéssim la lluminositat. I, per tant, puguem comparar com evoluciona al llarg del temps. Això ho fem amb les cefeides, que són un tipus d'estrelles que són variables i que tenen un període molt constant. A més, tenen una particularitat, que és que el seu període està completament relacionat amb la seva lluminositat. Llavors, sabem molt fàcilment, observant-les, a quina distància estan. Per què? Primer trobem el període, les podem col·locar en aquesta línia, trobem la lluminositat i comparant la seva teòrica i la que observem realment, sabem a quina distància estan. El següent pas no és obvi. Necessitem una galàxia que tingui alhora una estrella variable d'aquestes i una supernova. Per què? Ara ho veurem. Perquè les cefeides són unes estrelles que podem observar molt a prop, en canvi les supernoves podem anar molt més lluny. I això ens permet fer aquesta mesura molt més lluny. Aleshores, un cop trobem això, podem calibrar, que se'n diu les supernoves, que el que fem és passar d'un merder, bàsicament, a tenir una corba així que ens diu com de lluminosa és una supernova. Per tant, sempre que trobem una supernova, podrem comparar-la amb aquesta corba i pujar-la o baixar-la en funció de la distància a la que estigui. Si està més a prop, doncs baixarà poquet. Si està molt, molt lluny, haurà perdut molta energia pel camí i estarà molt baixa. Per tant, podem saber la distància també d'aquestes supernoves. I finalment necessitem una galàxia que tingui una supernova. Ara ja no necessitem les altres estrelles perquè les hem fet servir per poder fer servir després les supernoves. Doncs, tenint la distància que hem obtingut mesurant la lluminositat d'aquesta supernova i tenint el redshift de la galàxia, és a dir, mirem el seu espectre de llum i podem veure si està massa cap al vermell, massa cap al blau i, per tant, el seu redshift, tenint aquests dos components, podem construir aquest gràfic. En aquest gràfic, primer, s'ensenya la distància amb les cefeides, el primer tipus d'estrelles. Aquí s'ensenya com ens ajuden a calibrar les supernoves. Per cada cefeide, una supernova, i quan hem après aquesta calibració, la podem extrapolar a tot aquest seguit de galàxies de les quals podem trobar el redshift. Per tant, ens permet construir el mateix diagrama que us havia ensenyat fa una estona, quan hem descobert que l'univers s'està expandint, però amb moltíssima més precisió. I això el que ens permet és calcular l'acceleració de l'univers a diferents moments i poder veure com s'ha expandit l'univers. Llavors, ho tenim tot, no? Tenim una mesura del moment inicial de l'univers, tenim una mesura de com aquest fenomen que es va crear a l'inici de l'univers s'ha anat transportant i ha anat evolucionant, i tenim una mesura ben propera de les supernoves que ens diu com de ràpid s'està expandint l'univers. Llavors, jo per què estic treballant? Una mica això ja està resolt. Doncs el problema és que no funciona. Tenim aquesta mesura i aquesta mesura, que si aquest és el model, han de donar el mateix, perquè al final són 3 episodis d'una mateixa història. Però el que ens trobem és que aquestes dues mesures ens diuen que avui dia l'univers s'hauria d'expandir a uns 68 quilòmetres, una unitat molt divertida, que són quilòmetres partit per segon partit per parsec, megaparsec. L'important és el número 1. S'hauria d'expandir a una velocitat d'uns 68, gairebé 69, i en canvi totes les mesures que fem a prop ens diuen que l'univers s'ha d'expandir a una velocitat d'un 72, 73. Llavors, aquí clarament hi ha alguna cosa que està fallant. El nostre model no funciona. Aleshores, el que podem intentar fer
és intentar conciliar les dues coses, no? I el que s'està intentant, per on s'està anant últimament, és per buscar que en lloc que l'energia fosca simplement tingui una manera de ser, doncs estem intentant recargolar-la una mica. Això és una mica com el que es fa a la meva, ara, per exemple, a la meva col·laboració ho estem intentant. I el que fem és parametritzar, diguem-ne, aquesta variabilitat de l'energia fosca per intentar reconciliar les dues coses. Però el que ens trobem és que aleshores trenca per una altra banda, perquè aquest estadi primordial, aquesta mesura com així primordial, ens diu que l'energia fosca no evoluciona, que s'ha de quedar aquí. I en canvi, quan ho mirem amb aquest observable que hem dit de la mesura que anem fent a diferents moments, el que veiem és que li agradaria moure's per aquí. Per tant, hi ha alguna cosa en aquest model que s'està trencant. I això és una mica la feina de la gent que està investigant avui en dia, que és fer millors observacions i fer millors models, més que millors, diferents. Us explicaré una miqueta quines són les properes missions que estan programades. Així, perquè així, si d'aquí uns anys us expliquen alguna cosa, doncs sabeu una mica d'on ve. Doncs la primera és la missió d'Euclid, que el que estan fent és el mapa més gran de galàxies del món. Ja ha començat a prendre imatges, això és la primera imatge que van fer pública fa poquet, i el seu objectiu és mesurar les propietats de la matèria fosca i de l'energia fosca. Això ho fan, primer, mirant com a nivell estadístic una mica què està passant, també mirant com s'expandeix, com no, i hi ha un fenomen que és que quan hi ha matèria fosca, tot i que no la veiem, veiem que les coses al seu voltant es comporten una mica diferent. I per tant, observant aquests fenòmens, podem saber que allà hi ha matèria fosca i per tant podem saber una mica millor les seves propietats. I això és una mica l'objectiu d'aquesta missió, que és de la ESA, que és la European Space Agency, i que han enviat aquest telescopi superxulo, que al principi tenia vapor d'aigua a la càmera, llavors no veien res, però al cap de 6 mesos funciona. Estem molt contents. Després està DESI, que és la meva col·laboració, que el que tenim és un telescopi que el que fa és aquesta espectroscopia, és a dir, que mira tots els fotons que arriben de les galàxies, els classifica per la seva energia i longitud d'ona, trobem el redshift, és un redshift molt precís i que ens ha permès trobar aquesta alta freqüència que hi hagi galàxies a una distància concreta i poder mesurar aquest fenomen a diferents moments de la història de l'univers. I aleshores, mesures molt precises i és bastant xulo. Després tenim el James Webb Space Telescope, que no sé si l'heu... Es va fer molt famós quan van sortir aquestes imatges, perquè aquest telescopi treballa a l'infraroig, que és la part de l'espectre menys energètic. Llavors, el que li permet fer això és que les coses que brillen més, les coses que normalment estem acostumats a veure, per ell són transparents. Per tant, pot veure darrere de les coses que estem acostumats a veure. I això ens desbloqueja tot un seguit d'estructures que no sabíem que existien i ens permet anar molt més profund i molt més lluny del que estàvem acostumats. I fa unes imatges, la veritat, molt xules. I per què volem anar tan lluny? Per què volem anar tan vermell, a l'infraroig, a la part menys energètica? Doncs perquè el que ens permet és anar enrere i ens permet trobar les primeres coses que es van formar. Perquè si el nostre model és correcte i és adequat i l'edat de l'univers és una, si trobes coses que són massa velles pel que haurien de ser, vol dir que alguna cosa estàs fent malament. I això és el que està fent aquest telescopi. Està trobant coses que no hauria d'estar trobant perquè són massa antigues per lo ben formades que estan. Hauria de trobar galàxies més petites, estructures més simples, i no, troba coses que realment estan massa adelantades pels temps que creiem que tenen. S'haurà d'anar veient perquè sí que té com algun error de calcular l'edat de les coses, però realment és bastant impressionant. Aquest telescopi s'està construint a Xile i és el LSST, que és el Large Synoptic Survey Telescope, que el que fa és mirar tot l'univers cada 3 dies. Fa una volta sencera cada 3 dies. I el que busca són coses variables, són coses que abans no hi eren i ara sí. Per exemple, les supernoves, que ens ajudaven a saber com de ràpid s'està expandint l'univers, i tot això
realment és una mesura que és molt sensible a quantes en tinguis. Si en tens molt poques, podràs fer una molt mala mesura. Per tant, una manera que s'està intentant resoldre tot aquest tema de que les coses no sembla que funcionen és aconseguir més. Aconseguir més supernoves, fer més mesures, perquè amb més dades podrem donar una mesura més precisa. I per tant podrem veure si això és un tema que no sabíem prou, les 4 que vam observar just estaven malament, o si realment és un problema real i tenim un problema a nivell teòric. I després, finalment, no he parlat de les zones gravitacionals. Jo m'he centrat molt en la llum, perquè és el meu camp i crec que és com d'on avui dia s'extreuen més mesures de l'univers, però les zones gravitacionals són un fenomen que Einstein va predir i que hem pogut observar i que es veuen quan objectes molt pesats, com forats negres o estrelles de neutrons, giren i col·lapsen i generen una senyal que podem observar. Les eines de mesura són unes instal·lacions amb uns tubs que tenen com 10 quilòmetres de distància i que estan com perdudes al mig dels Estats Units perquè els hi sobra l'espai i tenen tubos allà de 10... I el que fan és mesuren com l'espai es contrau i s'expandeix. I són mesures menys d'una centèsima part d'un mil·límetre, però han construït uns artefactes super precisos que poden veure com l'espai es contrau i s'expandeix. Llavors, realment, el que podran veure amb aquests interferòmetres que es diuen, podran detectar aquests col·lapses de forats negres i d'estrelles de neutrons i podran saber molta informació de com era l'univers abans i llavors podrem saber més sobre la història d'expansió de l'univers. Aleshores, una cosa molt xula que tenen en comú tots aquests experiments és que són grans col·laboracions. Diguem-ne que s'ha acabat l'època de com els científics superllestos sols, que ho feien tots sols, perquè ara la quantitat de dades i d'informació que portem és tan gran que es necessiten esforços de milers de persones. I hi ha moltíssima gent jove que està en aquestes col·laboracions, entre aquelles jo, però moltíssima gent. I res, llavors tot això era també per dir-vos que si algú més jove per aquí li interessa el tema, que s'animi i s'hi fiqui, que hi haurà feina per tots molt de temps. I res, amb això volia dir que encara queda molt per descobrir, que sabem moltes coses, que des de l'època en la que les estrelles eren dibuixos al cel, fins ara hem après moltíssim, ha passat molt de temps, però també és molt important entendre que en realitat els models que tenim i allò que és estàndard, sabem que no acaba de ser del tot acurat, que no funciona i que estem treballant molt per intentar entendre una mica millor totes les coses. I amb això us diré que si teniu alguna pregunta m'agradaria molt respondre-la.